és un escàndol aquest judici, perquè es veu clarament com el feixisme s'ha apropiat d'uns delictes que justament es van crear per protegir minories vulnerabilitzades justament contra ells, perquè són ells els que ataquen les minories vulnerabilitzades. I amb una manifestació que vam fer justament contra el seu discurs d'odi, just havien dit tres dies abans que el Raval era un territori multicultural, i per això la gent es va manifestar. Allà hi havia com 100 persones, entre 50 i 100 persones, i el que ha fet Mossos i Policia Nacional és identificar amb fitxers polítics i policials per la nostra militància a 8 veïnes, no? Som els que són militants del Sindicat d'Habitatge del Raval, de moviments antifeixistes, de moviments LGTBI. Avui és el setè dia de judici, veníem amb unes acusacions molt dures, no? Per part de Vox, de 6 anys i 2 mesos i a dues persones negres d'aportació, i la Fiscalia ens demana 36.000 euros de pena multa. Avui ja estem més tranquils, el judici creiem que ha anat bé, s'han anat desmuntant totes les mentides, això ha sigut una causa construïda entre Vox, Mossos i Policia Nacional, i s'ha vist descaradament el judici. Ahir vam veure el visionat dels vídeos que porten com a prova. També han declarat 18 veïnes del Raval, inclús nosaltres, les encausades, el director de l'hotel, inclús un de Vox, que ara no és militant de Vox, també ha declarat amb la versió nostra, que és la veritat. I és que, tal com ha estat el judici, l'únic resultat que pot haver-hi és l'absolució.